Se te passarà l'arròs. Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Poble. El concepte se te passarà l'arròs ve a significar que estàs fent-te major per a ser mare. Hasta en això tenim que parlar d'arròs. Lo de tindre criatures, lo de ser mare, és una responsabilitat i és una expectativa. Des de que som menudes això ho aprenem, que tenim que anar cap a la maternitat. I lo fort és que este tema de la maternitat pareix que siga una cosa de qüestió pública, no? Que tot... Hola. És com si tot el món poguera opinar sobre el tema. A mi una volta em va passar una cosa. La legislatura anterior, el meu col·lectiu érem 3 representants, eren 2 companys i jo. Hi va haver un cas molt curiós en el que un home del poble es va arrimar a nosaltres, els va mirar a ells i els va preguntar si a la següent legislatura anaven a continuar en la política. I després em va mirar a mi i em va dir: ¿Y tú qué? ¿No penses ser mare? ¿Que se te pasa el arroz? Aquí hay nivel. What? Allà em va flipar, perquè és com... Jo no puc continuar... O sigui, per als meus companys la política pot ser un objectiu, però per a mi no. La política és algo que, mira, mentres. Lo important és quan vas a ser mare. La qüestió és que la gent dona per fet que això és un objectiu en les nostres vides, ser mares. Perquè ningú ens pregunta si volem ser o no volem ser. Jo quan vaig arribar a la trentena vaig notar que era com si entrar en un embut, no? Com si estiguera fent algo que no tocava fer o com si no estiguera fent algo que tocava fer. Moltes amigues van començar a ser mares, a viure aquesta experiència, però bueno, algunes, per lo que siga, pues no estem en eixe punt. Això és com una gran categoria, no? Estan les que són mares i les que no tenim nom. Les que no som mares patim una infantilització. Som les eternes joves. La xicona, ja va pair. La xicona ja té la figa peluda i alguna cana i tot, que me la vaig trobar l'altre dia. Som xicones hasta que comencem a ser matxutxes. No hi ha un espai per a nosaltres. Però frenar... Jo tinc claríssim que la gent això ho fa sense voler i no és una qüestió de mala fe, no és una qüestió de mala fe. Jo també ho he fet i són coses d'estes que vas aprenent. Però la pressió, la corrent, és molt forta i en un poble aquestes coses sempre són molt més. En els pobles a voltes la confiança és una trampa, perquè ens dona peu a creure que podem parlar de qualsevol cosa i n'hi ha qüestions que són molt personals. La maternitat és una qüestió personal. És algo tan íntim que la persona que pregunta no es dona compte de la quantitat de ferides que pot estar manejant. I és que la de ser mare és una decisió, la maternitat és una decisió. I la no maternitat també és una decisió. Si parlem sempre de que la societat és diversa, té que ser diversa de totes les maneres. Jo, com no estic casada, jo ja formo part d'un col·lectiu de rares. Això als pobles es coneix com l'enjuntar. Jo estic enjuntar. Però les dones que es casen, la següent pregunta és la criatura. A voltes fins i tot, si agarres uns quants quilos, que és que ni engordar podem, joder, ni agarrar 4 quilos tranquil·la. En seguida n'hi ha algú que et veu així un poc més planeta i fa ai, i es riu ja que tu... Jo quan veig vindre algú així, i jo ja estic pensant, no, el que el penses, vas a clavar-la. I efectivament, quan s'arriba encara tu en la maneta, ai, i dius no, boom, ai, estàs embarassat, no, és que tinc falta de cagar, boom. Ja que als pobles tenim molta informació de la gent, val la pena no preguntar certes coses, és que si passa ja t'enteraràs. I em fot molt perquè als homes ningú els pregunta per això. I aquesta és la diferència, que a nosaltres la maternitat se'ns pressuposa com un objectiu en la vida, i a ells no. I a lo millor també hi ha homes que volen ser pares, i volen tindre família, i volen exercir la seva paternitat, i a ells aquest espai se'ls nega, mentre que a nosaltres se'ns imposa. Si volem fer un paral·lelisme amb l'arròs, doncs podríem dir que a cada un l'arròs li agrada d'una manera. N'hi ha qui li agrada més cru, n'hi ha qui li agrada més meloset, n'hi ha qui li agrada pastós, n'hi ha qui li agrada sequet, i n'hi ha qui no li agrada l'arròs. Tu què? Pa quan?